Avui tenim temes molt diversos, hem estat parlant de moda, abans hem estat parlant del grec, i ara parlarem de logística, o si em permeten també, de transport humà, perquè estem amb l'Enric Ticó. Bon vespre, com estàs, Enric? Bon vespre. Gràcies per estar aquí als estudis del Punt Avui Televisió, parlant de ferrocarrils catalans, però també de tot allò que Ferrocarrils Catalans teòricament ha de tutelar i mimar, que són, per exemple, estacions d'esquí de Catalunya. Anem a pams. D'entrada, veig que hi ha una campanya que es diu Enamora't a l'estiu. Què vol dir? Que un, viatjant en els ferrocarrils catalans, mirant per la finestra, troba l'amor. De fet, el trobem tot l'any, però ara toca... Això ha estat el leitmotiv de la campanya, no? Sí, ja vam fer aquest hivern passat una que es deia Enamora't de l'hivern. Enamora't de l'hivern. Clar, al final el que busquem hi ha un símbol molt bonic, amb un cor. Nosaltres pensem que amb aquestes estacions de muntanya, no ens agrada dir estacions d'esquí, perquè sembla que llavors només hagin d'estar obertes a l'hivern, quan el que fan sobretot aquestes estacions, les 5 que gestiona Ferrocarrils, però la resta és donar negoci i donar vida a la Catalunya, diguem-ne, de muntanya, oi? I sí, en efecte, tenim una campanya que el que pretén és que la gent se'n recordi que a l'estiu també hi ha la muntanya. Ens agrada a tots anar a la platja i anirem a la platja, però també ens podem escapar algun dia, entre setmana o al cap de setmana, a la muntanya, amb aquestes ofertes que fem a les 5 estacions o amb els trens turístics, que la veritat és que ens estan anant molt bé. Per exemple, el de Lleida, la Pobla de Segur, que té dues versions, la quotidiana, però també hem vist reportatges d'aquest trenet, diguem-ne, a l'antiga, no? Un tren històric a l'antiga, customitzat. Un revisor a l'antiga, amb conductors a l'antiga. Sí, convidem a la gent a prendre alguna cosa, a menjar alguna cosa, amb un recorregut que jo l'he fet, és extraordinari. Es diu el tren dels llacs, perquè va passant a través de la Noguera i sobretot el Pallars Jussà, a través d'uns llacs, que és una meravella. Nosaltres fem una oferta molt familiar, en general, perquè és que tant el tren dels llacs com el tren del ciment, que s'endinsa, en aquest cas l'altre, el poble de Lillet, fins al naixement del riu Llobregat, aquest és un tren que enguany Castellanub compleix el centenari. Fa 100 anys que es va posar en marxa aquest tren per persones, perquè històricament havia sigut un tren només per mercaderies, i és un tren destapat, que recorda una mica el tren John que funciona al sud de França, i que també va molt bé. La veritat és que és molt bonic. Hi ha un museu ferroviari que també la gent... És per passar el dia o per passar el cap de setmana i, en definitiva, tots busquem moments d'un cert enamorament i de felicitat. Que seria la part bonica i la part idíl·lica de viatjar en tren. Però llavors arriba el dilluns a primera hora del matí i la gent el que té és pressa per arribar als llocs. I, per tant, el consumidor del segle XXI del servei públic busca el mateix que el del segle XX. És a dir, puntualitat, comoditat i què més? Ha canviat alguna mica el concepte? Sí, el client és cada vegada més exigent. Més? Sí, evidentment, però jo crec que no en l'àmbit de la mobilitat, sinó en la societat, oi? Jo crec que el que demanda la gent és informació. És a dir, et perdonen un dia si arribes 3 minuts tard, que no és habitual. Som, mal m'estal dir-ho, una de les companyies més puntuals del món, però de vegades hi ha una errada, humana, una errada de material, algun problema, i es produeix algun retard. I és per això que el fonamental és que la gent tingui una informació del que passa. I en aquest sentit, funcionem a través de la megafonia, funcionem a través del nostre personal. Ferrocarrils va fer ja des dels anys 90 una operació que ara ens han copiat moltes companyies ferroviàries, que és substituir ja definitivament el que era la gent que estava, els funcionaris, els treballadors engaviats, venent bitllets, per gent que el que fa és estar donant assistència als viatgers. I després les aplicacions. És una barbaritat avui en dia a través de les aplicacions que tenim a través del mòbil, que ens permeten tuits, etc., tenir una informació absolutament online. Moltes vegades passa que el client sap primer que tu, que estàs en un despatx, que en un tren hi ha una problemàtica. I ho reconec, algunes vegades sabem una informació primer per un tuit que envia un client i el maquinista reacciona a partir d'aquest tuit. Bé, al final estem més a prop de la gent i això és el que al final també la gent valora, perquè nosaltres tenim un sistema molt estricte que també ja des de l'any 97 està funcionant i que per tant pots veure l'evolució per conèixer l'opinió del client i el que veiem és que el client en general està satisfet. Tots tenim de vegades males experiències, però és un sistema molt segur i això el que fa és que al final la gent el que valora és el que dèieu, que arriba a l'hora, que arriba amb puntualitat, que els trens estan nets, que són segurs. El sistema de transport és un sistema molt segur i endavant. Per cert, les noves tecnologies, les TIC, han invadit la nostra vida
i evidentment el que un trobarà en qualsevol vagó de ferrocarrils de la Generalitat quan entra serà molta gent jove i segurament tots mirant el seu smartphone, per tant, desitjant que allà hi hagi cobertura i fins i tot en els túnels. Jo no sé si això em va arribar a preocupar o no a la gent de ferrocarrils. Sí, de fet tenim cobertura a tot arreu. Els túnels, sí. Com es deu fer això? Bueno, suposo que ho saps, perquè com a enginyer deus saber-ho. Però com es fa aconseguir cobertura en tots els indrets ben amagats? Ràdio. Antena. I la veritat és que ara hem posat en marxa fins i tot la possibilitat de tenir internet a les estacions principals. El que passa és que no ens enganyem. Nosaltres som un metro. No som un tren de llarga distància, que la gent s'està una hora esperant a l'estació. En el cas de la línia del Vallès passa un tren cada 112 segons. Som un dels túnels europeus amb més, no diré congestió, perquè no hi ha de congestió, més freqüència de pas. Esclar, això fa que moltes vegades la gent no té temps a arribar a l'estació, l'iPhone i buscar i posar la contrasenya, perquè ja estàs pujant en el tren. Però sí, això lliga amb el que dèiem abans, informació, accés a les tecnologies de la informació, i això està avui per avui prou garantit. Vallès, Baix Llobregat, dos llocs bàsicament d'una afluència enorme de persones. En aquests moments competeixen totes dues en freqüència de viatgers o Vallès domina? Domina Vallès. Pràcticament les 3/4 parts de viatgers és la línia del Vallès, una quarta part la línia del Baix Llobregat i després la línia de Lleida, que ja no són milions, sinó que són centenars de mil de viatgers. Nosaltres tenim un projecte que pensem que pot ser molt important per acabar d'assolir un índex de cobertura, és a dir, no costar diners al govern, que és lligar les nostres dues xarxes, a través d'un perllongament des de la plaça Espanya, que és al final de la línia 8, la línia que ve de Manresa, Igualada, Martorell, lligar-lo amb la línia del Vallès a través de l'estació de Gràcia. Aquest és un projecte que en aquests moments no podem plantejar al govern que ens el financiï, perquè abans hem d'acabar les obres que tenim en marxa en aquests moments, per exemple, Terrassa i Sabadell, que estem fent uns perllongaments que el que ens permetran... Però hi ha alguna cosa feta des de Gràcia fins a plaça Espanya? No, s'ha de fer un túnel. O sigui, tot un túnel? Una senyora tuneladora. No compartir el túnel de la línia del metro? No. Mare de Déu. No n'hi ha, i a més, precisament l'interès és que no n'hi ha, perquè això el que crearia és dues estacions noves a una zona de Barcelona, una d'elles a la plaça Francesc Macià, que en aquests moments no hi ha transport públic. Li faria falta... I aquí el que veiem, el que pensem és que podríem doblar el nombre de viatgers a la línia del Baix Llobregat i pràcticament la situaríem a l'alçada del Vallès. Són inversions que es cobreixen a mig termini. Aquesta, segons l'Autoritat del Transport Metropolità, és la inversió més rendible de les que s'han de fer en el futur a la regió metropolitana de Barcelona. No ho diu Ferrocarrils. Al final, aquest és un país en el que s'han prioritzat moltes vegades inversions poc sostenibles. I quan dic aquest país em refereixo més a aquest estat, oi? Esclar, això s'ha acabat. S'ha acabat la festa. I ara el que s'ha de fer és programar molt bé les inversions i sobretot fer les que tenen un retorn més ràpid i que permeten que les administracions, que són les que ens manen, no només som un operador, puguin recuperar aquesta inversió. En els 3 anys que porta al capdavant de Ferrocarrils, m'imagino que ja ha rebut algun regal, entre cometes, no? Van caient estacions d'esquí pel seu propi pes, no? Clar, de Núria, La Molina, va ser després Porta Iné, Superespot... Quin és el 5è? I Vallter. I Vallter també ha caigut finalment, no? Al final, el Pirineu Est pràcticament està tot en mans de Ferrocarrils. Bueno, tot no. Hi ha altres estacions privades, però estem des de la Cerdanya, diguem-ne, més cap a l'Orient, fins al Pallars Sobirà... Boí també volien que se la quedés Ferrocarrils? Aviam, Boí és una estació que funciona i que nosaltres no tenim cap pla estratègic de quedar-nos estacions, en absolut. Però fixi's, això és la història de Ferrocarrils. Ferrocarrils neix, va ser de fet la primera companyia pública que crea el govern de la Generalitat, a finals del 79, principis dels 80. Per què? Perquè hi havia dues companyies privades, la del Vallès i la del Baix Llobregat, que estaven en suspensió de pagaments, en fallida, és a dir, estaven a punt de tancar. De fet, ja no anaven a circular trens. El govern crea Ferrocarrils de la Generalitat precisament per fer front a aquesta fallida i poder reorganitzar aquestes dues companyies en una de sola. Però és que aquesta és la història de La Molina, que va ser també principis dels 80, perquè també havia fet suspensió de pagaments. És, en certa manera, la història de Vall de Núria. És un cas diferent. Vall de Núria és propietat del Bisbat, però les altres 3 també són estacions que havien fet suspensions de pagament i que el govern decideix
que fan un servei social, un servei de l'equilibri territorial i que no es pot permetre que tanquin. I és per això que som una empresa que s'ha especialitzat una mica en fer front a aquestes situacions i en fer que funcionin. I en aquests moments li puc dir, per exemple, que el nostre sistema de muntanya és autosuficient, és a dir, no rebem diners del govern per poder-les mantenir obertes. Hi ha una política especial de gestió d'estacions al Pirineu. Ho dic perquè, clar, sembla mentida que fins ara fos un sac de perdre diners, moltes d'elles, i en canvi, fixant un justi preu de forfait o gestionant bé les instal·lacions, de cop i volta una estació pot no generar dèficit. Nosaltres, està tot inventat, no diré diré res estrany. Es tracta d'actuar sobre les despeses, és a dir, racionalitzar les despeses. El fet de disposar de 5 estacions ens permet fer tot un seguit de temes en comú, que el que ens permet és baixar despeses, i segon, incrementar ingressos. I en aquest sentit ens trenquem el cap, per això l'enamora't de l'estiu. Un dels temes que vam des del primer moment és no té sentit que la riquesa que crea una estació d'esquí, una estació de muntanya, sigui només a l'hivern. I per això a l'estiu obrim amb una quantitat d'activitats que no li diré ara perquè avorriríem a l'audiència, que sisplau es connecten a la web de Ferrocarrils i ho veuran, oi? I s'ha acabat allò de l'estació que tanca després de Setmana Santa i adéu-siau fins al... Tanquem unes setmanes, perquè també s'han de fer inversions, s'ha de modernitzar coses, però pràcticament pocs dies. Ja esteu posant-vos les piles de nou? Ens va molt bé i, a més, jo crec que lliga amb altres elements, oi? Tot el tema del ciclisme, de la bicicleta, tant la bicicleta de muntanya com la bicicleta de carretera. Nosaltres vam apostar per la Volta a Catalunya, per exemple, i ja fa uns anys que hi ha 2 etapes que arriben a estacions nostres. Això ens posiciona molt bé en aquest món de la bicicleta, i la Molina, per exemple, hi ha un èxit espectacular enguany, precisament en temes de ciclisme, perquè a més és bonic, perquè es tracta de pujar amb la bicicleta amb el telecabina, i llavors els descensos... I la gent que fuig al mes de juliol i agost fuig de la platja com de l'aigua calenta, Sí, senyor. Per cert, hi ha un projecte que no sé si va arrelant, que és el de posar continguts en els vagons de tren. És una persona que va, no sé, de Barcelona a Sant Cugat o de Muntaner a Catalunya, i de cop i volta veu unes pantalles. Com està el fet de col·locar continguts audiovisuals dins del transport públic? I si això Ferrocarrils hi ha apostat i en quina línia? Ho fem tenint en compte, però, que les pantalles són per informar i que la gent el que necessita és informació. Clar. I 2, fugim del soroll, és a dir, ho dic perquè la resposta final és sí. Ho fem i estem introduint petits anuncis i petits missatges de pocs segons, perquè primer és una bona manera de promocionar, per exemple, les nostres activitats de muntanya, i segon també, deixi'm-ho dir així, de fer algun duro, perquè també al final l'objectiu, insisteixo, és no costar un duro al govern. I ho anem fent. En el cas dels cotxes, que en diem els vagons, en efecte, amb els nous trens que ja tenim pantalles, que els 113, estem ja començant a implementar aquest tipus de solucions, molt sense so, perquè també, vaja, li puc dir que d'aquí unes setmanes posarem en marxa una cosa que en diem els cotxes de silenci, que el que pretenem és que es redueixi el soroll i que la gent que viatja ho pugui fer amb una certa tranquil·litat. Però, diguem-ne, els recursos d'aquest tipus, esclar que sí que els intentem prioritzar, el que en diem el negoci no ferroviari. Acudim molt, per exemple, a el que és vinilar trens, també per donar informació i per fer publicitat. Estem estudiant, a través de tècniques de gaming, si podem posar en marxa algun tipus d'activitat també, d'aquesta que tinguin amb el cervell, amb les matemàtiques. Estem treballant temes d'aquests, perquè al final el temps de recorregut de la gent també es faci el més distret possible. Vam posar en marxa un projecte que va ser molt innovador, que en vam dir Bibliotren, que era un projecte que a través de codis QR et podies descarregar el primer capítol d'un llibre i llegir-lo gratuïtament. Doncs en cas que t'agradés aquell llibre, que de fet aquest primer capítol acostuma a coincidir amb el temps de viatge d'una persona, amb la qual aquell viatge d'aquell quart d'hora, 20 minuts, llegies el primer capítol i si t'agradava podies adquirir, pagant, evidentment, el llibre amb un acord amb una editora. Els cotxes, els vagons, les estacions són elements que hem de saber fer jugar més amb l'àmbit cultural. Ara no fa massa
vam rebatejar l'estació de Provença com Provença la Pedrera, perquè al cap i a la fi hem d'intentar que més gent que fa servir també, escolta, estem en un país molt turístic, oi? Que els turistes també facin servir el transport públic, oi? Vam posar en marxa fa unes setmanes el Montserrat Express, que és un tren que surt directe de plaça Catalunya fins a dalt de tot de Montserrat, i els regalem a la gent un MP3, els regalem, paguen el PAC, el que va inclòs, doncs aquest MP3, va inclòs tots, i tot de descomptes, doncs també quan s'arriba a Montserrat, al museu, que és una de les meravelles d'aquest país, el Museu de Montserrat. Li puc assegurar que fem moltes coses. Veig que el Departament de Màrqueting i Comunicació creatiu va realment molt bé. Felicitats, Enric Ticó, per la part que li porta de responsabilitat en tota aquesta empresa i, evidentment, en què el fet de que conduir ferrocarrils catalans no sigui en aquests moments un problema pel govern ni pel pressupost i que cada cop més s'està ajustant el que en diríem el dèficit zero. I, per tant de bo puguem parlar a la pròxima ja amb ferrocarrils guanyant diners. I revertir-los en inversió, m'imagino, i en millores. Així ho fem almenys en el cas de la muntanya. Enric Ticó, moltes gràcies. Nosaltres fem la pausa de publicitat d'aquesta hora i de seguida tornem amb més temes aquí a l'Illa.